Sents això? El què? El metrònom. El metrònom? Què és això? El metrònom és un aparell que s'utilitza per indicar el tempo a la música. Aquests tics que sents sonen de forma regular i permeten mantenir un pols constant a l'hora de fer música. Com mola! Sabent això, ja podrem muntar un grup de rock. Espera, anem per parts. Primer hem d'aprendre les figures musicals. Avui t'explicaré què és la negra, la corxera i la semicorxera. Cadascuna d'aquestes notes té els seus respectius silencis. També parlarem d'ells. Mira, aquesta és la negra i el seu so dura un temps. Entre tic i tic del metrònom hi cap una negra. Ho provem? D'acord, i com ho fem? El primer que necessitem serà un instrument per produir el so de la negra. Provem-ho amb una guitarra elèctrica? Som-hi! Fixa't com vaig al compàs del metrònom. Que guai! Una pregunta. I quan no sona res, per què surt aquesta nota? És el silenci de negra. En la música, els silencis són tan importants com els sons i també tenen la seva durada. Provem-ho una altra vegada? Sí! Què t'ha semblat la negra i el seu silenci? Ara t'explicaré la corxera. Mira, aquesta és la corxera. La forma és com la negra, però si t'hi fixes bé, el cap no és negre. I en què més es diferencia? Una corxera és la meitat d'una negra, és a dir, una negra són... Dues corxeres! Això és, quan apareixen dues corxeres juntes, també es poden representar d'aquesta manera. Escolteu-ho amb la meva guitarra. Doncs la figura que surt aquí, quan no sona res, és un silenci de corxera, oi que sí? Així és, amiga! I aquesta d'aquí és la semicorxera, que equival a la meitat d'una corxera, i si sumem 4 semicorxeres, duraran com una negra. La forma de la semicorxera és com la corxera però amb un altre ganxo. Que poc que dura, no? Sí, molt poc. Atenta, que també faré el silenci de semicorxera. Ja ho entenc, i veig que el silenci de semicorxera és com la corxera però amb un altre ganxo. Això és. Ho has entès tot? Sí, la negra dura un temps i el seu silenci també. La corxera dura mig temps i el silenci de corxera també. És a dir, aquestes figures duren la meitat que la negra. La semicorxera dura un quart de temps i el seu silenci també. Quin ritme! Ben fet! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.